GameLab, la fira de referència en el sector del videojoc a Espanya, ha obert les seves portes a les arenes per portar a Barcelona les darreres novetats en oci interactiu. Barcelona pedía a gritos una feria como GameLab, el cambio de sede la senta muy bien y sin duda es un placer que ofrecer a la gente y que se demuestre que el videojuego es cultura, que el videojuego funciona y que todo el mundo quiere participar en esto que llamamos la industria del videojuego. Desde la óptica de los profesionales y de la gente que se quiere dedicar a esto, pues ver también cómo se pueden materializar proyectos hechos en España que realmente pueden competir con las grandes novedades y los grandes desarrollos que se hacen en Estados Unidos o en Japón. A GameLab no només els professionals trobaran les darreres novetats en el sector dels videojocs, sinó que els aficionats els podran provar en primera persona. Sempre està bé, vull dir, és el que es fa a tot el món. Si vas a qualsevol conferència d'aquestes a nivell mundial, sempre hi ha tant per jugar i, de fet, per vendre un videojoc la millor manera és deixant-lo provar. Debats, la visita de grans figures del món del videojoc, exposicions i altres activitats completen l'oferta d'una cita oberta a tot tipus de públic.